equivalent a dos partits per 5 que sigui irreductible? Què dius, Aida, aleshores? No, perquè 2 partits 5 ja és irreductible. Molt bé, 2 partits per 5 ja és irreductible, val? Però si no justifiquem no està bé. Hem de dir per què és un no. Vale? Vale. La B, Nicole. Hi ha cap fracció equivalent a 2 partits per 5 que tinguin com a denominador el 12? No, perquè 12 no és divisor de 5. Molt bé. D'acord? 12 no és divisor de 5, és a dir, si dividirem 12 entre 5, què donaria? Una divisió no exacta. Vale? I la C, Nicole? Hi ha cap fracció equivalent a 2 partits per 5 que tinguin com a numerador menys 10? Sí, perquè menys 10 és divisor de 5. Molt bé.